vedere lei quale inaugura così. Sevilla. Ella me cambiaba porque él siempre me cambiaba. Sola, ¿eh? Pasusa, ¿eh? Madre mía, Dios. Estan concentrats els àrbitres. Que s'han anat a concentrar-se. Han anat a parlar. Les coses no Va, finca! Cara barraca! Ostres! Ve, Andrea! No, Paula, no, fàcil! Paula, fàcil! Molt bé, Núria. Bé. Falta! Hombre, falta, home!
que lleva todo el día así. Catalán. Ay, me hacen disfrutar, son cosas muy buenas, la alcapa, la montaña, pero no ya la fruta dentro de la provincia de Entra dins, Paula. Entra dintre! Hòstia puta, Paula, m'ha entrat, a la passes! molt bé. Bé, Paula, bé! No, basta. No sé si pot la banda i no basta. A la meva vida feien 41. Jo la poso a Jo faig un 40. Aquestes són un 40 i són suspesos. Ah, perquè no som aquí. Paula, va. Paula, al tanto! Entra! Entra! Si no està molt mullat, eh? Jo el meu era superllarg, perquè és el No mànec s'ha conegut mai, això. mànec de fusta, aquest supergran. Sí, però conegut ho ha fet la mà. Aquest és duro. Vinga, vinga, vinga. Soc el James Bond! Sí. Ah, sí? Puc parlar amb ell. A mi l'estètica m'agrada. I el WhatsApp? No, vaig amb... No es pot ficar. Carai, tu. James Bond! Amb home no s'hi va matar gaire, no matar res. Què? Molt bé. Amb la copeta que si se'l provo. No per res. Aviam què tal va. Aviam què tal va. La Paula se sent que va muntar. No, xoneta, no cansa.
També ho Ja està. pensava. Endavant, amunt. Adri, som-hi! Vinga, vinga! Aquí era, Irene. Bé! Vinga! Vale, va. Vinga, Emma. Falta. Bé, bé. La voy a buscar hasta no, porque que luego dice, pues bueno, Estaves a dintre. me la quedo para Bé, bé. Vale, va. Cuidado, Ani. Parem, parem, va, comencem, vinga! Ai, Oi, sí! juego. Paula. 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 Oh, molt bé, Paula, estava molt bé, però clar, fota-la. Maco era. Guapo, No, però a mi em van bé per anar amb babes, perquè... Ah, n'hi ha d'aquestes? Però baixa. Ara deixeu bé. Todo solucionado. Paula, bé! Vale, va, no hay problema. ¡Adentro, Andrea! Bé, bé, Ai, Paula, estigues atenta! Home, que si jo s'ha de Evident. Vale, pronto. Sola? Bene, bene, va bene, vinga, vinga! Vale, costa 500 euros. Tres setmanes. No, una setmana. El Maragall, el Macraco. Ah, vale. Que era de la... Emma! Oh, i la Beslandia. Ah, va, va, va! Se l'ha trobat, sí, sí, Bé, va bé! Gràcies! Oh, si res, mira que... Ah! Vale, vale! Emma, corre, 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 Emma! Bé, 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 bé! bé, bé, bé! Vinga, vinga, qui corre! Corre! Quants setmana quan estiguis aquí? Pau, damunt. Jo feia molt mal no li fa el peu, eh? A vegades això vol dir que està aquí. La Paula acaba de jugar.
s'ha dalt! Paula! Sílvia! Bé, penat, vinga, va, comencem! Vinga! Fota-la! No, que mi sembla molt bé, que de mi. Molt bé, molt bé. Apreta, apreta! Vinga, Judit! Un, dos, tres, i digue'm, missió en quatre. Xus, estic passant vergonya, xus. Sí, calla, ja surto! Els collons que te contesto. Si no, mira, escolta. No te'l posis. Home, ja m'has posat aquí. Corre, Marta, corre! Vinga! Conjunt de les bambes. Ell, aquí té les coses, vas a l'Ida a comprar-les. A l'Ida. 6 euros, 4 paquets. Vaig anar al edifici que portava... Ai! Hòstia! I segur. Ah, vale, hi ha una carrera així. Ah, no sabia que hi havia. Jo crec que... noies, va.
Hostia, no és, no és, no? Hòstia, va. Per favor. Nostra! Vinga, Paula! Paula, sí! Vinga, vinga! Vale, vale, sí. Gira más. Si juga el mateix que nosaltres. Això. Va, fotre la Paula! A sobre, Ivet, a sobre! Vinga! Ivet, va! Ivet! Nostra! Vinga! Sílvia! Sílvia! Com va ser, Ivet? Em vas tirar la mà. Ay, menos mal. Paula, a lo fàcil! A lo fàcil, Paula! Ai, vai, por aquí. Bien, Paula, vamos. Paula, ¿No? Vinga, va. Va, lo fàcil, fàcil. Vinga, vinga. Així, així, va. Baixos. No es vol que la fotin elles. Menys. Aigua. Hòstia. Bé. Volta, entra. Calla la raca. Ben feta. Tranquila. Bé.
Va, Emma, molt bé. Ah, Bé, bé, bé. Algú l'ajudi, pobreta. Gent, tira! Tira! Tira, tira. Tira, tira. Furta-la, Emma, furta-la. Eh! Llavors, clar, això no pot ser que no ho entri. Paula, bé! Ja està, ja la faré. Va! Va, va, va. Veig quants punts tenim portant davant. Tiren bé. Sí, els necessitem. També Bé, no, bé, bé. no crea tanta pressió. No, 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 no. Paula! Ara descansa la pelota. Falta un minuto de la tercera parte. Ai, Andrea, ai, Andrea. No, no, Ramon! Va, Ramon, Ramon! Bé, Paula, Paula, bé. bé. Bé, vinga, vinga. Andrea, bé. Volta, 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 Marta, Marta. Vinga, va. Un tiro, tenim un tiro, vinga. Adentro. Sí! Bé, Marta, bé, vinga, vinga. Al mercado que ya tiene, que cacho la marca. Marta, ve. Sí, señor. Ve. Ara ja està. He fet 2.463 passos, jo. He caminat 1 quilòmetre amb 64. ¿Cuántas calorías has quemado? Mira cómo has caminado. 111. Hosti, perquè no puc caminar. I em premo 500 seguits. Pues tú no cantas con las calorías. Ole, Paula! No t'hem vist, Tani, no t'hem vist. Vinga, Marta. Ah, sí, senyor, Marta! Ramon, ve Paula, ve. Sí, jo crec que aquest pastel, jo tinc dubtes. Ahora no tiran. Esperarem aquí els
Marca Litra. Martin una hora, ens els moralitzem al 100%. No, per dir el 100%. Tengo 10 minutos de banda. Avvisato primer. Trabajo la pisa. Están todos a la Paula, no tenies estiu. Molt bé.
poi la Paolina la voglio vedere. Ma va. Silvia, Silvia. Ui. No, Paolo, ya te digo. Venga, venga, va, sobra. Venga, va. Ah, falta! Falta! Silvia, ya prima. Ya Paolo, ada tu ni. Mierda. 61, ¿no? 61. Falta, ¿sí o no?